anys més a l'audició de corda de Nadal de l'Escola de Música. Enguany, igual que els altres anys, els violins i els cellos ens ajuntem per a fer l'audició de Nadal. Entonces, ja veureu, tindrem actuacions individuals, cello i violí, algunes acompanyades en piano, algunes acompanyades en altres instruments, i després escoltarem 3 conjunts instrumentals, el de les més menudetes, que tocaran 2 Nadales, acompanyades també algunes grans, l'orquestra de les mitjanes i el conjunt instrumental o la música de cambra de les grans, dos cellos i un violí. La professora d'orquestra de música de cambra i de violí és Mari Carmen i la de cello és I no res, anem a començar amb el primer alumne de cello que ha començat enguany, té 3 anyets, se diu Ian i, pues no res, un aplaudiment. Com veureu, és xicotet ja començat enguany, però ja sap un munt de coses. Entonces, per a que la cançó quede més xula i ell estigui com bollar, no tocarà soles. ¿Tocas solo? ¿O con quién tocas? Con Marta. Marta te ayuda, pero ¿tú con quién tocas la canción? ¿Con quién tocas? ¿Con tu mami, no? Es una niña que está viva. Bueno, toca esa María al piano, para que la niña también. Vale, va. Tocarem una cançó que se diu Jim Along Jolie. I esta cançó la tocarem en pizzicato, que vol dir tocar en els diters, i tocarem 4, 3, 4, 2, 4, 2, bien, y 2. ¿Vale? ¿Estás preparado? ¿Sí? Vale. Pero las niñas no las vamos a mirar ya. ¿Vale? ¿Dónde tenemos que mirar? ¿Al papel? ¿Escuchar al piano? Preparamos el dedito para preparar. En la cuerda, recto. Si podeu no fer soroll, no se me despistarà. Yo digo una cosa, ya está, hasta aquí la a Julio más. ¿Vale? Ya está. ¿Ya puedes ir al estudio? Llévate el cero. Molt bé, ara de les meves xicotetes juntes, en vez individual, i elles són, Alba, Nora, Ruth i Martina. Elles són les més xicotetes de violí que fan classe juntetes. I per a l'audició en especial hem ajuntat també a Júlia, que ha començat este any el violí, a Júlia, l'altra Júlia que no sé on està. Ai, no, esta no. Venga, pasa.
També ens acompanyaran Marina i Júlia, que han començat xelo este any, i les grans de Pia i Clàudia i Chloe no ens ajudaran a les jornades i a Abajo. el botó i mos preparem cada corda de res.
senyor Cravera, un espontani que se diu, que és Elia, que vol fer un tema de la primera Nadala. El tocarem, ja està així. Curteta, curteta, però jo no me vull tocar un rosera soles. Sí? Sí? A veure, el límit de costat. Molt bé, i ara ja Júlia també és el primer any que ha començat i bueno, ja queda la companya perquè és veterana ja, s'ajuden. Está bien, mami. Está ya.
triat la cançó de Mediterrània de Serrat. A veure, gira.
si toca a María Orero, toca a mi burrito sabanero.
explicarà a Clàudia un estudi de... Elles fan una veu, ells fan una altra veu, elles fan una altra veu i elles fan una altra veu. S'apreciarà, espero que sí, però són 4 veus i ja és difícil. Vale. És el més. Sí, yo digo. Pues a mí me gusta de
molt en silenci no s'apreciarà i és molt xula i difícil. Que vaya molt bé i que us acompanyi.
és molt xula, és així que no? Apropiada, trobo. I gràcies per haver vingut i ara a l'acabar ens farem tots una foto, que no se'n vagi ningú. Ja està, només. La foto.